Hola, soc l'Alice Castro, del secretariat de l'ANC. Us volia explicar per què el referèndum que proposem no és un 9N2. Per començar, vull dir que el 9N, que el que vam fer, va ser un acte de sobirania molt important. Va ser un acte de desobediència a l'estat espanyol, molt important. I m'alegro molt que ho haguem fet i crec que ha tingut uns efectes importants. Però no ha resultat en una declaració d'independència. A part, perquè una consulta és per demanar l'opinió de la gent, és per demanar el parer, és així com es va vendre, és així com se'ns va presentar, i així és com és una consulta. Un referèndum, en canvi, és una eina internacionalment coneguda, reconeguda, per decidir una cosa, per executar una decisió. Fas un referèndum i segons els resultats passa una cosa o una altra. En el nostre cas, en guanyar el referèndum, declarem la independència immediatament, aquell mateix vespre, l'endemà com a molt tard, ni tan sols. I si el perdem, doncs s'hauran de convocar eleccions autonòmiques i el procés, d'alguna manera o altra, s'haurà acabat. Aquestes clares conseqüències són molt importants, és el que li dona el caràcter vinculant. Per què? Perquè obliga els unionistes a participar-hi, perquè ells saben que tirem endavant amb aquestes conseqüències i que ells no poden quedar-se a fora. També atrau els de Catalunya Sí que es pot i els que poden no estar tan endins del món independentista, perquè també ells estan a favor del dret a decidir, doncs ells també voldran participar-hi. I té un tercer avantatge molt important, que és que està reconegut internacionalment com la manera preferida per fer el trencament. Si guanyem un 50% més 1 dels vots en un referèndum, declarem la independència, a més tindrem el reconeixement internacional per fer-ho factible.